Hola, què tal? Molt benvinguts a aquest programa especial que estem fent aquests dies al voltant de la Festa Major de Manresa. Aquests dies ens acompanyen diferents entitats de casa nostra i avui hem convidat, i ara tenim aquí, en representants de la colla castellera Tirallongues. Els hi presento qui ens acompanya avui, és l'Anna Montenegro i el David Jové. Els dos són cocaps de la colla castellera Tirallonga. Benvinguts als dos, Tirallongues, benvinguts. Gràcies per ser avui aquí. Gràcies a vosaltres. Molta intensitat aquests darrers dies, molts assajos per tenir-ho tot a punt pels actes de la Festa Major, Anna, David. Sí, sí, estem apretant molt ja fa dies i bé, encara més després de les últimes diades on hem tornat a portar plaça el 4 de 8, el magnífic 4 de 8 i bé, hem pogut anar provant els millors castells que tenim aquesta temporada. El que volem fer és repassar doncs, els actes de Festa Major, però com passa amb algunes entitats, l'any passat es va decidir condensar els dies de Festa Major i llavors vol dir que vosaltres teniu un acte fora de programa. I, per tant, començarem per aquí. Quin és aquest primer acte de la colla castellera i que no està, doncs, que no surt doncs, el programa de Festa Major? Anna, David, qui m'ho explica? Doncs dilluns tenim un assaig a la fresca a la plaça Sant Domènec perquè ens pugui veure tota la ciutat a partir de les 8, que és el que no surt al programa. Dilluns a 26 d'agost. I l'objectiu, que tothom vingui, que tothom pugui venir a provar... També, sí, sí, tant. Petits, grans, tothom? Tothom és benvingut. És el bo d'una colla castellera. Tothom hi té lloc. Us ve gent en aquesta... Perquè entenc que aquest no és nou d'aquest acte, sinó que ja l'heu anat fent al llarg del, no, dels anys anteriors. Ve gent? La gent ve a mirar? La gent ve a participar? A mirar, sí. Perquè a part, com que és el vespre, dona més per passejar per la ciutat i ajudar alguna persona. Llavors sempre intentem tibar algú, sobretot a les pinyes, perquè ens ajudi, ens doni un cop de mà, li intentem que li entri el cuquet i que ens pugui donar un cop de mà. Bé, aquest seria un de l'objectiu d'aquests assajos a la fresca, també, aviam si podeu tibar gent. Clar, clar, és l'objectiu sempre de sortir fora a Manresa a fer qualsevol cosa. Intentar que vinguin. Doncs aquest és el primer, però com dèiem, no el busquin en el programa doncs, perquè no hi és aquest dilluns 26 i ens anem, ja sí, a dins del programa de Festa Major, que el primer acte que feu també és un taller casteller i és el dijous, si no m'equivoco, 29 d'agost a partir de les 6 de la tarda i a la plaça Gran. En què consisteix aquest taller? Doncs bé, allà mateix, aquest any es fa a la plaça Major i diria que hi som totes les entitats, o bé, totes les entitats que fem taller i també perquè tothom qui vulgui vingui a provar, crec que està una mica més destinat a canalla, però com acabem de dir nosaltres, els castellers, vull dir, hi ha lloc per gent de totes les edats, per tant, hi haurà coses a fer per tothom i és una mica que vagin passant per tots els racons, que si castells, que si, no sé si els armats també, geganters, etc. És a dir, que vagin fent un tastet i que mirin el que pot ser que més els hi pot agradar, eh? Sí. del que es fa a la plaça d'ells. Aquest any és a la plaça Major, això vol dir que és rotatiu aquesta activitat? Es va fent a diferents llocs? No, però fins ara diria que estàvem com cada entitat en una plaça diferent. Ara us han concentrat. Sí. Sí, i aquest any som més que res nosaltres que normalment ho fèiem a la plana de l'OM, que anem a la plaça de l'Ajuntament. Doncs a la plaça Major, aquest taller dels Tirallongues, dijous a 29 d'agost. Sí. Sortiu també a la Cercavila. Sí. Això és dissabte. Dissabte a la tarda. Exacte. Què feu amb una Cercavila, llavors, la colla? Passegeu? També feu alguna coseta? Sí, anem fent pilars durant el recorregut. A diferents llocs, normalment sempre són els mateixos, 4 o 5 pilars, i llavors a la plaça de l'Ajuntament en fem una a la sortida i una a l'arribada. Clar, no sé, és complicat fer això de pilars amb una Cercavila o no? No, perquè ja ho tenim també bastant per la mà i tothom ja sap més o menys on s'hi ha de col·locar les pinyes i els troncs ja els tenim predefinits, vull dir que sí, sí. És fàcil de muntar. I l'acte gros, no? Podríem dir l'acte central de Festa Major és aquesta diada castellera de Festa Major, que és l'1 de setembre, a les 12 del migdia i a la plana de l'OM. És l'acte central, l'acte vostre, de dir, doncs aquest és l'acte gros de Tirallongues a la Festa Major de Manresa.
Correcte. I un apunt, però, sí, que aquest any hem canviat a última hora, també just després de que sortís ja el programa, i ho hem avançat una mitja horeta, a 11:45, per la calor, bàsicament. Clar, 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 clar. Perquè sí, sí, hi ha totes les diades castelleres, estem batallant per fer-les en un horari més favorable de temps, ja que ja no pel públic que ens ve a veure, que està allà sota el sol veient-nos, sinó per els castellers principalment, que ens posem allà ben apretats i passem moltíssima calor. Clar, això no, segurament no, la gent que ho mira pensa en la calor que estic passant jo, però no deu pensar en la calor que passeu, perdó, que passeu també doncs, a vosaltres fent un castell. Sí. I a més sí, aquestes hores del migdia. Sí, sí, totalment. Més favorables potser les de la tarda vespre, no? Les sí, trobades. És més còmode a la tarda. Aquí no esteu sols. Aquí teniu convidats, podríem dir-ho així, unes colles convidades. Qui venen aquest any? Correcte. Aquest any venen castellers de Barcelona i... Terrassa. I castellers de Terrassa. Ah, exacte. Els castellers de sí, Terrassa. Sí, que repeteixen... Bueno, l'any passat no, ja havien vingut. I sí, sí. Com trieu qui ve de convidat? Com funciona això? Això les relacions públiques, que és la que s'encarrega d'aquesta feina... S'encarrega de parlar amb diferents colles i normalment són intercanvis, tu vens a aquesta diada i nosaltres venim a aquesta diada. I per això va variant les colles que venen cada any. Nosaltres anem a diferents poblacions per diferents festes que tinguin i llavors ells a canvi doncs, venen per festa major, per la nostra diada, per diferents diades que tinguem. Què veurem dels tirallongues en aquesta diada castellera de festa major? L'Anna deia, diu, venim no, d'aquests darrers mesos d'haver fet castells 4 de 8, has dit? Què es podrà veure? Què voleu ensenyar? Com anirà aquesta ja riuen, aquesta diada? Bé, per començar, el 4 de 8 hi tornarà a ser, sí o sí. I llavors esperem estrenar algun castell d'aquests límit que portem assajant també tota la temporada. I bé, acompanyat d'això, dels màxims. Anem a màxims. Festa Major és una diada d'això, de màxims. Es poden dir aquests castells al límit? La paraula fa por, eh? Perdoneu que us ho digui, castells al límit. Quins són aquests castells al límit? El que pugueu bé, explicar. Bé, són castells que anem assajant durant tota la temporada, que per nosaltres són molt complicats i... o el 3 de 8 o la torre de 7, però no és ni segur que hi siguin ni segur que no hi siguin, depèn dels últims assajos, depèn com hagi anat. Això depèn els últims dies, llavors decidiu com, és a dir, més o menys, si volem fer això, depèn de com vagin, llavors decidiu els últims dies com han anat i dius, doncs farem això a la plana? Clar, correcte, és això, ho portem assajant durant molt de temps, però a plaça no surt cap castell que no tingui les garanties. Exacte, les garanties de descarregar-se. Que anem a descarregar els castells, a fer-los macos, no a patir. Deveu patir, també, no? O no? És clar, suposo que és el gaudí, perquè és, no? És festa major, per tant, és la vostra diada castellera... Però clar, també hi deu haver-hi aquella sensació de buigadiu, anem a passar-ho bé, anem a fer els castells, els anem a ensenyar, però clar, també hi deu haver doncs, el neguit, perquè per molt que potser porteu assajant molts dies, alguna cosa pot fallar aquell dia de festa major, no? Sí, home, a plaça els nervis estan més a flor de pell que els assajos, i si és un castell que no has fet o mai o des de fa molt temps, evidentment els nervis els has de controlar. I quan fas el castell, evidentment, estàs una mica nerviós. Però no ho pots transmetre, perquè, ostres, són castells que... Si els tires a places, com ha dit l'Anna, és perquè els tenim per descarregar. Però els nervis sempre hi són, i més quan estrenes. Quan ho decidiu? És a dir, com i quan ho decidiu? És a dir, vosaltres sou els cocaps de la colla castellera. Com funciona? És a dir, doncs mira, aquesta setmana, si realment aquest assaig ha anat superbé, el podem fer? Com ho decidiu? Així mateix ens reunim tant nosaltres com la resta de l'equip tècnic i acabem de valorar. Si tots anem a la una, en principi, endavant. Si hi ha algun dubte, sempre si hi ha algun dubte, frenem.
I llavors, en aquest cas, els convidats, que són Terrassa i Barcelona, us dieu, és a dir, jo faré això, tu, què feu vosaltres? Ho sabeu, el que vindran a fer? Per més a dir, per no potser repetir castells, penso, eh? Normalment sí, quan ens trobem a plaça, als caps de colla, sempre parlem normalment dels objectius que tenim cadascú, i que sempre decidim, doncs, ens donem un cop de mà, hi ha colles que a vegades vas, sobretot quan vas a fora, el nombre de castellers que portes no és el que a tu t'agradaria i sempre necessites una mica més d'ajuda, jo ens ho parlem entre els caps de colla, però sempre sabem què farem les demés colles. Per tant, aquesta diada castellera, que serà, doncs, important, eh? Podem dir-ho així, perquè venen de setmanes i de mesos de que les coses han anat força bé. Llavors entenc que, clar, no sé, balanç encara és... Podeu fer balanç ja de com us ha anat l'any com a colla, o és aviat encara? Bé, podem fer balanç de lo que és la meitat de la temporada. Sí, clar. Sí. I què tal? Sí, contents, llavors. Sí. Jo sí. El David diu que home, sí. No, respecte a l'any passat, si comparem la primera part de la temporada de l'any passat i aquesta, estem fent més castells més grans i més sovint. Per tant, estem millorant la temporada passada, que és el que principalment volem, evolucionar. Uh-huh. I fer castells superiors temporada a temporada. Quina diferència hi ha hagut entre l'any passat i aquest? Per exemple, és a dir, deies, l'any passat no estàvem potser tan contents. Per exemple, l'any passat per Festa Major no vam provar el 4 de 8, però no el vam fer. També va ploure. Sí, l'any passat va ser més complicat. I vam actuar dintre del nostre local i no vam aconseguir fer-lo. Aquest any, per Festa Major, quan el provem, ja l'haurem fet. Per tant, l'hem fet abans que la temporada passada. Uh-huh. Portem els assajos des de que vam entrar a la tècnica assajant-lo, i el vam aconseguir a final de la temporada, i aquesta temporada ja el portem, per tant, evolucionem bé. Diu, l'heu fet més cops, també. Això vol dir que heu tingut més sortides, llavors, també com a colla? No, però simplement que a totes les que hem anat l'hem pogut fer més sovint. Hem pogut fer els castells màxims més sovint. No perquè en tinguem més, sinó perquè hem arrossegat més gent. Això també hi ha hagut crescuda de gent d'un any per l'altre, bueno, també progressiva, cap a finals de l'any passat, sempre, i a principi de temporada van entrar gent nova, i això ajuda que això, ens movem on ens movem, doncs amb unes diades o amb unes altres som més, i podem aconseguir això, fer voltar aquests castells més grans. Mm-hmm. Perquè quan sou ara? Més o menys, eh? Ara rondem... Home, habituals, sent... Un centenar. Sí. Habituals. Llavors... esporàdics sí que poden haver-hi 40, 50, depèn... Els esporàdics que llavors, per exemple, doncs són aquests que, per exemple, segurament vindran per la diada de Festa Major, eh? Correcte. Sí. Veterans que són antics castellers o que això, que actualment no poden venir pel que sigui, a les diades importants de casa o de fora, fins i tot... venen a fer un cop de mà. I això vol dir que us ha entrat gent nova, també? Sí. Molta, molta. Sí, i això? Bueno, això també és part dels castells. Normalment va entrant gent nova, no sé, boca a boca, suposo, perquè per Manresa... poca propaganda. Sí, ens costa realment activar la gent de Manresa. Sí, no tenim una propaganda ben feta i no sé fins a quin punt ens veuen tot Manresa, però això, el boca a boca es fa i els amics que ho proven, ostres, que xulo, em quedo, i van tibant d'amics, d'altres amics, i llavors hi ha els especials que els hi ve de gust fer castells i dius, ai, a veure si a la meva ciutat hi ha colla castellera. I llavors... I venen expressament. Clar, una persona que us ve, què li feu fer? És a dir, clar, jo suposo, no, entenc, és que algú diu, mira, jo vull fer castells, vull pujar, però evidentment no pots, el primer dia que arribes no el pots fer pujar, doncs, amb un castell. Com funciona? És progressiu? Li demaneu com va? Perquè clar, entenc que suposo que depèn de la persona tampoc, que evidentment, a segons quin lloc no la podeu posar. Com funciona tot això? Però David, tenim un vinga. Comitè de benvinguda, una persona que s'encarrega, sí, s'encarrega doncs de donar la benvinguda a la colla, i llavors primer
ajudar les pinyes, es parla amb equip de pinyes, l'equip de pinyes parla amb ell, depèn de la mida, de com sigui la persona, doncs l'ensenyen a fer unes posicions unes altres, i llavors, si segueix venint, llavors l'equip de tronc, val, decideix si se'l comença a provar o no. Perquè el principal és que vingui a fer castells. Pinya o tronc, tots fem castells. I llavors és això, l'equip de pinyes al principi i llavors l'equip de troncs més endavant decideix si serveix per fer, per pujar a troncs. Digues, Anna. Llavors, no ens deixem també una part molt important dels castells que clar, com diu el David, el que ens interessa al final és el gruix per fer com més grans castells millor, però també la part més essencial a l'hora de fer un castell són els músics, tots els músics que hi ha, i aquesta també tenen els seus assajos, que són diferents dels nostres, són en diferent horari, però també és obert a tothom i aprendre a tocar la gralla, el tabal, o hi ha qui en sàpiga, es pot unir de seguida. I bé, i qui no és la gralla, el tabal, també hi ha fotògrafs que no en tenim cap d'oficial, així que benvinguts tothom. Sí, sí, que tothom, màrqueting que dèieu, eh? Clar, si algú vol clar, venir clar. També serà benvingut, eh? I tant. I de canalla, i de petits, com aneu? Perquè clar, de nens també en necessiteu. Sí, i de fet és del que anem més justos, no ha entrat, d'aquest any a l'altre és l'únic que no ha entrat gent nova. Clar, i els nens creixen. Sí. Que llavors és...